fent camí per salvar tot el món. Si lluitem, repel·lem, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir, per tu lluitarem, cridant si vindrem, el món salvarem, mai no ens rendirem. Els robots. Tal com veieu, la peça de titani és molt més forta que l'acer i per això la NASA fa servir titani per construir les llançadores espacials. T'hauria anat bé pel robot. Em sembla que aquest material és una mica massa car pel vostre pressupost. Però ja que heu tret el tema, us vull recordar que aquesta tarda està prevista la competició de robots. Espero que tingueu els vostres a punt. Tu el tens a punt, Jeremy? I tu, Hervé? No pateixis. Si vols, el pots venir a veure després de classe. Va, ensenya'm a l'Hervé, què esperes? Ta-txan! Què és aquest trasto? Bé, és el robot del nostre equip. La Sissi de ferro. Què? Com t'atreveixes a posar el meu nom a aquest monstre? És una mena d'homenatge. A més, potser sí que és lleig. Però mira com funciona. Hervé, fes alguna cosa! Tranquil·la. Només falten uns petits ajustaments i ja estarà arreglat. Espero que funcioni. Si no, en Jeremy i els seus ens tornaran a deixar en ridícul. Ha de guanyar sigui com sigui. I si no guanya, et faré fora de la meva colla. I a tu també, Nicolà. Pots estar ben tranquil. Ja ho tinc tot previst. Us presento el Kiwi 2. Que bé, podrà jugar amb el Kiwi. És tan maco com l'original. Enhorabona. Sí, com estàs, robotet bufó? Vols un cargol o una femella? Perdona, no he tingut temps de treure'l a passejar. Li haig de canviar l'oli cada dia. Ei, ja és l'hora. Som-hi, nois. Avui segur que guanyarem. A reveure, Elita. Avisa'ns si veus alguna cosa sospitosa a l'Ioko. Ja ho faré. Però espero que el Xan us deixi temps per guanyar la competició. Adéu. I ara, el moment que tots estàveu esperant. Sí, senyor, gran final! A la dreta, la Sissi de ferro!
Que poc original. I segur que guanyarà en Jeremy. Quina emoció. Recordeu que els robots no poden fer servir la força física. Doneu-vos les mans. Mira, s'han donat les mans. Sí, Comencem. És horrorós. El primer que faci 5 cistelles guanyarà. Vinga. Ei, Jeremy! Que em sents? Jeremy! Molt bé! I vull un 6-0. Ho fa bé, però mai havia vist un robot tan lleig. Jeremy! Jeremy! Sisplau, contesta! Sí, senyor, sí, continua així. Mitja part. 5 minuts de descans. Vas molt bé, Jeremy, continua així. L'última. Oh, no! No pot ser! Va, corre, Kiwi, corre! Sí! Ara és l'hora. Hem guanyat! Hem guanyat! Oh, no m'ho puc creure! Enhorabona i gràcies a tots els participants. S'ha acabat la competició de robots d'aquest any. Recordo els de la classe de 6è B que tenen educació física d'aquí 5 minuts. Deixa-ho estar, Jeremy. No t'hi trenquis el cap. No es pot guanyar sempre, home. Però què ha passat? Ara ho veuràs. Ah? Mira això. Ara ho entenc. Han fet trampa. Què? Encara formo part de la teva colla, eh? Esclar, hem guanyat. Però encara és el robot més lleig del món. Hervé, podem parlar un moment?
ha sortit, això? Fugim d'aquí! Correm! Ei, tu, què hi fas aquí? Fugiu de pressa! Però... Penseu el mateix que jo? El Xana. Si és així, segur que la Elita ha intentat contactar amb nosaltres. Aelita, Jeremy, ja era hora. problemes? Més aviat. El Xana ha activat una torre i uns blocs em persegueixen. Doncs al col·legi hi ha un robot gegant que ens té a tots absolutament aterrits. Però com pot haver creat una cosa així, el Xana? No en tinc ni idea. Jo només sé que aquest va per nosaltres. Vosaltres, Ulrich i Yumi, intenteu neutralitzar aquest trasto. Lot i jo anirem a la fàbrica per ajudar la Elita. Apanyeu-vos. Som-hi! Bona sort. Ja ens trucareu. Ara? Ara. Ei, sembla que el visitant ja ha estat a la fàbrica. O encara pitjor. Potser l'han fet allà. Mare meva! No rendeix. No puc accedir a res. Ni als programes, ni al mapa hologràfic, ni als escàners. No funciona res. Ara no et puc enviar a l'Ioko. Tens alguna idea? No, ni una! Hauríem de trobar un especialista en robots. Digues, Ulrich. Jeremy, com va aquí? No gaire bé. El Sean ha fet el robot a la cadena de muntatge de la fàbrica i ha espatllat tots els controls. Ara és impossible anar a l'Ioko. Doncs ha arribat l'hora d'eliminar el robot. En Jeremy té massa feina. Sí, però ell no és l'únic expert en robots. En qui penses? En l'Hervé. És l'única opció que tenim. De pressa, anem a buscar-lo. Ot, connecta-la cap a Ide. Ja està. Bravo, ets un geni, Jeremy. Tu, amb nosaltres! Ei, on aneu? Torneu! S'ha d'evacuar el col·legi! Hervé, t'hem de demanar un favor. Ens pots ajudar a neutralitzar el robot? Ho sento, no sou de la meva colla. És un gran perill, Hervé. He dit que no. No sé què diria la Sissi si sabés que ets un trampós. Què? La Mil i la Tamilla ho tenen tot filmat. És una prova irrefutable. D'acord, però si li direu... Tu vés amb l'Hervé. Jo m'encarrego d'aquest. Anem, Hervé! Has de trobar una manera d'eliminar aquest monstre. Se m'ha acudit una idea, però ens cal el trapat de la senyoreta Ers. Jeremy! Al final he trobat la torre activada. No hi pots anar sola. Jo l'acompanyo. D'acord, però no sé si funciona el programa que controla els escàners. No hi ha temps d'esbrinar-ho. S'ha de provar. Aniràs a la regió de les muntanyes, Ot. Transfereixo l'Ot.
Escanejo l'hora. Virtualització. Hot, ha anat bé? Sí, ja sóc aquí. D'acord, trobaràs la Elite en direcció nord. I ja estem. Espero que el robot no estigui fet de titani. Elita! Allà. Ens haurem de desviar una mica. Shanna, no! No, no li facis mal. Ei, Ulrich! Com estàs? Fletxa làser! Vigila't! Hot, només tens 50 punts de vida. Gràcies, Jeremy, però jo no els compto. Estàs bé? Que s'acosta l'altre! Hervé, haig de reconèixer que el teu borinot és una joia. Gràcies. Bé, nosaltres marxem, que encara tenim una mica de feina. Ei, que això no està gens fàcil. Digues a la Yumi i a l'Ulrich que s'afanyin. Aviat arribarà. Això és increïble. És com un malson. Hem de córrer cap a l'Ioko. Jeremy, quants punts tinc? Només te'n queden 10. Hot, has de saltar. Hola, Jeremy, com va? Lot té molt pocs punts de vida. Corre a l'escàner. Ara. No s'acabarà mai. Entra. Transfereixo la llum. Escanejo la llum. Virtualització. Va, concentrem-nos en la velocitat de gir. Dos monstres.
Tornem al passat, ara! L'última! Ara és l'hora. El guanyador de la competició de robots d'aquest any és en Jeremy. Visca! Com a bons rivals, ara vull que us doneu les mans. No sap perdre. Jo li perdono. De vegades és genial. M'ho pots explicar? Tranquil, ja t'ho explicarem tot. Ho sabia! Ets un inútil igual que el teu robot! Aquest trasto és ben digne de tu!